El nou número de El Borinot, que a partir d'aquesta setmana també es pot consultar a través d'internet, hi ha un resum de la feina feta durant els darrers mesos per la candidatura d'Unitat Popular de Blanes, la CUP. Doncs Déu-n'hi-do, perquè s'han fet dos punts de trobada, dos debats oberts sobre temes com immigració, zones verdes. N'estem preparant un altre que farem ja, en un parell de mesos tornarem a fer un altre debat. Un dels temes que també s'inclou al nou número del butlletí de la CUP és un dels cavalls de batalla en què han estat treballant darrerament. Es tracta de la nova ordenança de civisme, que des de la formació política bategen irònicament com ordenança de cinisme per la manca de participació que entenen que ha tingut el seu procés de creació. Aviam, nosaltres el que entenem és que hi havia un moment en què realment es podia incidir sobre el contingut i el redactat. En aquest moment no es va publicitar absolutament res, no es va fer públic, la gent no ho ha sapigut, és una ordenança que ens ha de regir a tots i en el moment en què es podia incidir doncs no es va dir. I ara, després de que surti una veu crítica, doncs s'obre un espai de participació, però clar, l'ordenança ja està aprovada i actualment és vigent, per tant això no s'entén gaire, la queixa ve una mica per aquí. Des que es van donar a conèixer com a nova formació política el juny del 2008, estan prou satisfets pel nivell de coneixença que té la gent de Blanes sobre la CUP i la seva activitat. Aviam, de mica en mica la gent va coneguent el projecte. Al principi hi havia gent que no sabia ni el que era ni el que representàvem. Ara ja veus que quan muntes la paradeta al carrer, doncs, bueno, hi ha gent que ja ha vingut més d'una vegada, la gent es va interessant, ja sap una mica qui som, una mica el que pretenem, però bueno, és una mica pas a pas i anar fent a poc. Els propers mesos, a banda d'organitzar un nou punt de trobada per parlar sobre el comerç i el turisme, la CUP també haurà de decidir en assemblea si presenta candidatura per les eleccions municipals del 2011.